ja. No, a mi m'agrada més una que els petits, però saps què passa? Que m'agrada més una mica gran. I sí, però no. Sí. S-A-N. 37-265-369-5-369-369. No me gusta. Ah, el de la chica me gusta más. Sí, sí, yo también me agrada. No sé per què, però no me la demano jo. Va ser que si ve ella se'n quedarà un quadre de fosa. No. Sí. Si ve ella. Ja ho sé, ja. Aquest és bo. Aquest és bo. Sí, però... Sí, mango. Sí. Ja, però... A mi... Tu saps que a mi el quadre... O sigui, jo entenc que el quadre t'ha de comprar. No tu. Jo quan he dit enseguida... Però si tu te'n vas amb un tema i a ella no li agrada, què? No. Oh, aquest argument no serveix. No, no. Està fort. Ja, però si a aquest d'aquí li agrada o t'agrada a tu, li ficaràs el mapa i aquest el fotrà. No, ja, bueno, aquest o aquell o aquell. Te'n costa em puc reservar un o dos. No vinc a gastar amb ella. Estar aquí a las 5 entre 5 y 5.